A un mes de les eleccions municipals, el PDeCAT del Tebre fa públic els noms que formaran la seva llista electoral, una candidatura continuista, transversal i paritària amb marca pròpia, en l'AIREM del Tebre. Encapçalada per l'actual alcalde Lluís Soler, compta amb la incorporació de l'economista Elisabet Tomàs com la número 2, mentre que els regidors Kilian Frank i Salvador Bertomeu fan un pas al costat per motius professionals. Pel que fa a les 10 primeres posicions, són el número 3, Carlos Serra, la quarta, Ana Jiménez, com a número 5, Francisco Castro, Lluïsa Bertomeu, la sisena, el sèptim, Robert Bertomeu, i la vuitena, Ingrid Santiago. Que presentem una candidatura de 27 persones que ens sentim molt orgullosos perquè és gent que ve del poble sense cap transcendència política, des de tota la transversalitat de l'àmbit civil i que representa un moviment social en força des de la, com diem, des de la pluralitat i de la diversitat per a poder continuar este projecte de transformació i de sostovà del Tebre que tant, en aquest cas, defensem i que durant aquests 4 anys hem treballat perquè així sigui. L'alcaldable per en l'AIREM del Tebre, Lluís Soler, ha assenyalat que no han volut córrer a fer la precampanya perquè tenen l'objectiu de complir el seu programa electoral abans de finalitzar la legislatura. Nosaltres vam dir que no volíem començar la campanya abans d'hora, per això fa només un mes que jo mateix m'he presentat com a candidat a l'alcaldia. Nosaltres el que no volíem era incomplir el compromís d'assolir aquell mandat que la ciutadania ens va donar fa 4 anys. I per això, fins a l'últim moment, hem volgut i estem governant a l'Ajuntament del Tebre i no hem volgut polititzar en el que seria l'àmbit de començar una campanya electoral abans d'hora. La candidatura es va presentar el divendres passat a la sala d'actes d'Arrossaires del Delta, que estava plena de gom a gom.